Hola, com esteu? Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts a La Rambla, la nostra tertúlia que fem cada dia a Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca. I avui és dilluns, 21 de novembre, i els dilluns, tertúlia futbolera. I avui fem una tertúlia futbolera, evidentment, emmarcada en el Mundial. En aquest Mundial que juga en aquest país on no s'hauria d'haver jugat mai, és Qatar. Un Mundial que ahir va començar amb un partit que semblava tot menys un partit de futbol d'un mínim nivell, i que fins a mitjans del mes de desembre, doncs cada dia ens tindrà, els que ens agrada el futbol, ocupats, perquè són partits realment de molta transcendència. Tertúlia, avui, com estàs, Eric? Bon dia, molt bé. Veieu que ja de moment ja hem canviat una mica l'escenari, eh? Ara us ho explico. Eric, com estàs? Bon dia, Eric. Com estàs? Vicenç. Molt bon dia. Hem canviat una miqueta a la 13, de les pilotes. Diu, cada dia en tens més de pilotes, un dia no hi cabreu, només hi ha pilotes. Avui hem fet una cosa diferent. Durant aquestes tertúlies que fem dels dilluns de Mundial, mentre duia un Mundial, anirem canviant-les una mica aquestes samarretes en funció del que anem trobant, del que ens aneu portant, o del que ens aneu deixant, més ben dit, i les anem posant. I avui hem començat per, d'alguna manera, fer ambient amb el tema Mundial, amb tres samarretes de les tres seleccions. Bé, de fet, és un xandall i dues samarretes. Aquí veiem, per exemple, la de França, el xandall oficial de França després d'haver guanyat el Mundial. Després també tenim la samarreta d'Argentina, que és la... Quan tinguem un primer pla, tranquil, Carles, veureu que hi ha un detall, o sigui, hi ha un cert nivell aquí. O sigui, aquest, com he dit, era el xandall oficial de França, campiona del món, del primer Mundial que guanya França, que és de bona banda. La d'Argentina, que les hem hagut de situar perquè així les veiem una miqueta, tranquil, aquí la veiem una mica, la d'Argentina, que és la samarreta de Maradona, Mundial 86, no t'ho perdis. Sí, Mundial 86, ja a nivell. I després la del Brasil, la del Mundial que va jugar al Brasil, que són les tres seleccions que en principi a totes les cases d'apostes, dius, per què heu posat aquestes i no heu posat, per exemple, la d'Espanya o la d'Anglaterra? Perquè són les seleccions que en totes les cases d'apostes i a nivell de, diguéssim, d'analistes, etc., serien les tres favorites. Brasil, Argentina i França. Us faig la primera pregunta i us la penseu. Creieu que el campió d'aquest Mundial serà una d'aquestes tres? M'ho responeu després, perquè ara anirem a fer un repàs a les portades, com fem cada dia. Unes portades, avui hem buscat una mirada una mica més global. Avui d'entrada ja començarem, si tenim ja a punt, Carles, la portada del Marca. Esto es preocupante. Perquè, esclar, això d'ahir ja, en fi, és un despropòsit més. El descans va marxar tot. El descans va quedar buit. Però jo vaig sentir a la nit que no marxaven per fora, o sigui, fora... Mira, prou, l'equip ja centrat en Kylian. França, que perd Benzema, i que, evidentment, si ja havia de ser, estava condemnada, entre cometes, a ser una de les grans figures del Mundial, ara encara més, perquè tota la responsabilitat cau sobre Kylian Mbappé, a l'equip. La següent portada que em passaràs, Carles, quina serà? El Clarín, un diari emblemàtic de l'Argentina. Arrancó la gran fiesta del Mundial i totes les mirades ja estan puestes en Messi. A Argentina, el tema de que si es feia Qatar o Qatar els importa poc. Allà només estan obsessionats amb si Messi pot guanyar el seu Mundial. I per cert, i Serrat, que està allà de gira, fixa-t'hi, a dalt, un dedicat a Joan Manuel Serrat. I a veure què diuen al Brasil. Correio Brasiliense, aquest és un diari editat a Brasília, que com sabeu és la capital del Brasil, la capital del govern federal, que doncs, hi ha una foto de la inauguració i a sota un titular on parla de Rafinha. Diu, Rafinha de ser un desconegut a ser una peça clau en aquest Mundial. Ja ho veurem. Gràcies, Carles. A veure, senyors, el campió d'aquest Mundial sortirà d'una d'aquestes tres? Jo crec que sí. Bueno, per mi la favorita aquesta que tenim aquí de groc, Brasil. Per mi sí. Per què? No sé, jo crec que la plantilla del Mundial, de les plantilles que hi ha al Mundial, per mi és la més completa que hi ha, en totes les línies. Potser pots dir, no?, que la defensa del Brasil
és la més fluixeta, en comparació, potser, sobretot amb França, no? Però de mitja camp cap a davant, jo crec que, com Brasil, hi ha poques i potser com cap. Com sempre, són totes les... I més França, més França sí que podia competir en aquest sentit, no? Sobretot amb la davantera, però la lesió de Benzema i en Kunku és bastant... I a part hi ha una cosa, que jo, França, sí està entre les favorites, però crec que la història del Mundial no han repetit. Els 4 anys no ha repetit ningú, per tant... Sí. I creus en aquestes coses, eh? Home, seria la primera vegada que guanyaria una selecció... Sí, que repeteix, que un campió repeteix. Ahir vam trencar una estadística, perquè el país anfitrió, que és el que juga com a local, sempre havia guanyat, i ahir va perdre. O guanyat o empatat, mai havia perdut. És que crec que ahir vam veure... El que passa és que... Sí, s'ha de dir que mai s'ha canviat això, perquè abans... jugava el primer partit el campió del Mundial passat. Hi ha hagut canvis amb això. Sí, jo crec que si no fa gaires anys que passa. Tu, per tu, no m'has dit el teu favorit. No, jo també penso que... Tu també penses que serà Brasil. Brasil. Doncs jo tant de bo no sigui cap d'aquestes tres que tenim aquí. Però qui creus que serà, Vicenç? Una cosa és el que voldríem, o el que ens faria més gràcia, i l'altra és el que creus que passarà. Jo crec que tant Espanya com Anglaterra poden lluitar per estar aquí. Els Països Baixos també li donen un bon paper. I hi haurà alguna sorpresa aquí. En aquest Mundial hi ha d'haver alguna sorpresa d'algun país que desconeixem. Però qui creus que guanyarà, favorit? Mulla't. Però clar, m'estàs dient opcions. Doncs jo aposto per Espanya. Apostes per Espanya, eh? Vas fora, eh? Sí, li doneu opcions? Evidentment, opcions té, eh? Opcions té. Jo sortint d'aquestes tres, sí, potser la posaria a la quarta. Sí? Sí. Per damunt, per exemple, d'Anglaterra, per damunt d'Alemanya... Jo la posaria allà. O sigui, estarà aquí, entre... Després d'aquestes tres... Per mi aquestes tres són inamovibles. Però a partir d'aquí, tot el que és Anglaterra, Països Baixos, Espanya... Jo veig un nivell molt similar. Potser per noms, diries, Anglaterra ha d'estar per davant, no? Però pel que es ve veient en els últims temps, tampoc som massa, és per ser massa optimista amb altres eleccions. Després caldrà veure també el tema dels creuaments, eh? Perquè no és el mateix jugar per la part de dalt del quadre que jugar per la part de sota. Per exemple, Argentina té un quadre bastant... Si queda primera de grup, ho té bastant... Home, no senzill, eh? Però ho té fins a les semifinals, però després juga, no sé si contra... Juga contra Dinamarca o Bèlgica, comptant que en aquell grup el primer serà un altre, ara no recordo qui, però vull dir, i després té Països Baixos, teòricament, que tampoc no seria un d'aquells rivals potents, i fins a les finals no es troba ja amb un rival potent. I, per exemple, Espanya, depèn de com tu miris, li podria anar millor. Quedar segona que primera, correcte. Sí, jo tinc el quadre fet, també. Eh que sí? Sí. Perquè per sota es troba també rivals més senzills, i en canvi a dalt és on hi ha... Vull dir que això també és un tema a tenir en compte, eh? Que després et pot sortir al revés, pots pensar-te que el rival que teòricament no ha de ser és el que t'elimina, digues. Això després també el que permet és que vegis, no sorpreses, però equips tapats, perquè l'últim vam veure Croàcia jugar a la final. Correcte. Potser ningú hi comptava. Per cert, ara que dius Croàcia. Ara que parles de Croàcia. Ara que parles de Croàcia. A veure si em porteu vosaltres dos, així tan xulets. La samarreta de Croàcia i de Modric. És el que passos. La propera setmana, va. Deixa'm-ho la porteu. Estem envoltats de gent del Madrid. Home, escolta, perdona, insisteixo. No, ja ens he portat aquesta, jo. Insisteixo, la samarreta del Brasil, del Mundial, ara no recordo quin Mundial és, la de França. Aquesta era la davantera del Ronaldo. De Corea, el 2010. Aquesta és la de Corea, aquesta és la de Corea. Fantàstica. Després, la de França, insisteixo, el xandall, després d'haver estat campió del món, probable campió del món, amb l'estrella ja a sobre del gall. I aquesta és la samarreta. És que deixa'm l'ensenyar. Té quantes estrelles? No, aquesta, perdona. Perdona. Aquesta no porta ni una. Perdona. La samarreta de... Maradona. Diego Armando Maradona, Mundial 86, la mítica, que fixa't que no hi ha estrelleta. Sí, la va guanyar. I dius, no, perdona, ja eren campions, perquè el 78 van ser campions. Dius, i com és que no portaven estrelleta? Doncs no la portaven. Suposo que, perquè els primers que es van posar el tema de les estrelletes va ser el Brasil, després Alemanya també s'ho va, i van dir, home, doncs si la porten, perquè la portem tots? I aleshores va fer una miqueta oficial de portar estrelletes. I quan Argentina jugava el Mundial 86, això encara no sabia, i Argentina no la portava. Mítica samarreta d'Argentina 86. Escolteu una cosa, això d'ahir. Hi ha una amnèsia.
quin partit més tens per això? Ja comença... Si és un partit de segona B. Ja comença el minut 2 entrant al VAR amb una jugada que no la van veure ningú. Com ho veus tu? Aquell gol anul·lat. Sí, aquell ocell encara no l'entenem. Correcte. Jo crec que allà però... va haver algú que li va dir, escolta, ho anul·les això ràpid o... Això va ser el que hi havia al costat de l'Infantino, eh? No em sembla... No. Ara fora bromes. Això d'ahir va ser una pantomima. Una pantomima. Jo no m'imagino, per exemple, no sé... qualsevol altre, si hi hagués un mundial de bàsquet a nivell NBA, no sé, o sigui, no m'imagino amb un altre espectacle esportiu de tantíssima transcendència. Bé, el mundial és el que té més transcendència de tots. Aquestes coses tan poc glamuroses, és que això d'ahir, és que el mundial aquest és molt estrany de totes bandes, és perquè el partit ja va ser. Per cert, em preocupa el seleccionador de Qatar, que és d'aquí, com es diu, el Sánchez? Félix Sánchez. Em preocupa Félix Sánchez, perquè tu veus la cara que feia? Estava el pobre home, sí. Des del principi... És una selecció que sí. No, Fèlix, el mòbil connectat sempre, eh? Que no, que jo... no diguis, on està Fèlix Sánchez? No, on és? Perquè Déu-n'hi-do... S'està imaginant que acabarà amb 0 punts i el que vindrà després. Exacte, amb 0 punts i no sé quants gols en contra. El que passa que vas dir que Ecuador era una selecció fluixeta, que l'havien posat aquí. Sí, ho vaig dir, sí. I Ecuador farà molt bon paper. A mi no em va semblar gens dolenta. És bona. A veure, també Qatar va fer molts de mèrits. Hi havia alguns d'aquests de Qatar. Estic convençut que la segona part va dir, no en fem més, que no els deixem en ridícul. Però ja veureu com es pot classificar, Ecuador. Jo la sensació que vaig aixecar una miqueta al peu també la vaig tenir. A veure, aquell grup, el de Qatar, que a més és el de Països Baixos, si no m'equivoco, aquell estarà obert, perquè tots els equips tindran 3 punts. O sigui, qui jugui amb Qatar, sumarà. Fem una mica de repàs de grups, va. Avui, per cert, avui s'acaba de completar el grup aquest, amb la primera jornada pròpiament, amb els partits... Espera, que m'ho he apuntat, això. Anglaterra, Iran, que depèn de l'hora que sigui, que ens esteu veient, si no és a primera hora en directe que ho fem, doncs ja s'haurà jugat, perquè aquest és el que juga al matí. Estats Units, Gales i Senegal, Holanda. Anglaterra juguen a les dues. Gales s'estrena amb el Mundial, mai havia disputat cap Mundial, Gales, i s'estrena al Bale, a veure com hi va. I Senegal, que és la selecció de Mané, que no pot jugar. Fixa-t'hi quin Mundial, o sigui, no hi ha la pilota d'or. Benzema, que té aquesta lesió que ja arrossegava i que finalment es queda sense jugar. La pilota d'or no jugarà aquest Mundial. L'estrella més rutilant del món futbolístic actual, que seria Haaland, tampoc jugarà aquest Mundial. Jugadors, diguéssim, que han estat protagonistes, els grans protagonistes d'aquests últims anys, Salah, Mané, tampoc jugaran aquest Mundial. Estrany, eh? I les figures, doncs, tots els focus estan ja centrats bàsicament en 3 jugadors, eh? Després veurem si Harry Kane, doncs, que són aquests que teníem aquí, eh? Messi, Mbappé i Neymar, curiosament, la davantera del PSG. I Cristiano en la prèvia del Mundial, amb la polèmica aquesta... Oh, Déu-n'hi-do, eh? Que si un no el saludava o el comunicat, l'entrevista amb el Manchester, vull dir... No molt ben vist. Massa bé. El factor Cristiano en Portugal, perquè Portugal és una altra de les seleccions potents, eh? Sí, tu, també. Jo la dono que serà el desastre d'aquest desastre. Però per què? Hòstia, perquè té jugadors rotllo, de gran nivell. Però és això el que dius tu, perquè és que Cristiano és la sensació que Cristiano ha arribat amb el pas completament canviat, sí, eh? Sí, sí. I abans de la temporada, vull dir, des del mes d'agost. Fins ja, i tot tu analitzes la davantera de Portugal i potser en aquests moments, potser no li posaries. Tu agafes els jugadors que té Portugal al davant, que té molta artilleria, i potser Cristiano deies, ara, és evident que li posarà, jo no m'imagino a la banqueta. Fernando Santos, el seleccionador, no sé què faria, però Ten Hag segur que no el posaria. Ten Hag segur que no el posaria. Que és Bengal, però, l'entrenador de... No, dic si Ten Hag del Manchester... Sí, no, és que el Manchester ja no el poden veure, que també és un final, dius, és un final de carrera que no és propi d'un jugador que ha sigut el que ha sigut. I tinc entès que l'han ofert al Madrid. No, que ell mateix ho ha fet. Tant de bo que no. Sí, us agradaria o què? No. Jo he parlat amb gent del Madrid i m'han dit que sí. Sí, home, hòstia. Bueno, hi ha de tot en aquesta vida. Com el Messi amb el Barça, ja està a partir de la cosa. Jo les portes obertes. Hi ha gent que voldria i gent que no el voldria ni veure mai. Però el Messi encara pot vindre, però és que Cristiano ara si ve... Fotrà'm el rotllo allà, vamos. Escolteu, abans Vicenç que deies això de Qatar, que no marcava, que tancava aquesta estadística, és que per mi, dels anfitrions que jo he vist i de les seleccions que jo he vist en un Mundial,
és la pitjor. Jo no sé vosaltres. Vosaltres heu vist més mundials que jo, però vaja. Però és el que dic, aquesta selecció no la veuràs més a cap mundial. No, no, això segur. Jo, Dios, ara que parles de, com a anècdota d'equips anfitrions que han fet el mundial, tots els que han començat per vocal han guanyat. Fixa't que tots, menys Espanya. Jo no sé si llavors érem a Spain i va canviar la cosa, però també van fer... El mundial d'Espanya, és veritat, no va guanyar, sí. Ho van fer el ridícul, perquè es van eliminar a la primera ronda, sí, sí, al mundial del 82. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, això sembla amb la gent jove, dius, no sé, Espanya el mundial del 82 no va passar a la primera fase, diuen, què? I jugàvem amb el Salvador, amb un grup xupat que teníem, Escolta, ara que parlem d'Espanya, la selecció de Luis, la llista de Luis Enrique, què us sembla? La llista en si és una llista molt de Luis Enrique. No, jo pensava, quan has fet els anunciats, que ficaries Teledeporte, el diari de València, com es diu? Sí. El Superdeporte. Que va rajar amb el Gaià, amb el tema Gaià, i va rajar aquell dia. I per què l'havia de posar? Encara no se sap. Perquè és que no, em sembla... Que jo pensava que ho posaria, jo també en broma, perquè sé que aquest tema... Però jo amb aquest tema, aquesta polèmica, és que no l'entenc. Francament, t'ho dic, no l'entenc. O sigui, el primer que volia portar Gaià era Luis Enrique, que per això el posa a la llista. Si després resulta que veu, clar, Luis Enrique pren la decisió, que és la que ha de prendre. Jo te l'explico. La lesió era petita. En un partit dos sí. Estava recuperat. Tirem enrere, Busquets també va estar a lesionar i el va aguantar perquè volia Busquets, i en el cas Gaià no ho ha fet. Però Vicenç, és el que tu has dit. Una cosa és Busquets, que només n'hi ha un, bueno. I una altra cosa és Gaià, que té més opcions, home. Però jo en aquest cas, vull dir, i pots estar més d'acord o no, jo, no, és que jo penso que Gaià era un lateral perfecte, no sé què, tot el que tu vulguis, però Luis Enrique, el primer que no farà una cosa per perjudicar-se ell mateix és Luis Enrique. Vull dir, ell precisament diu Gaià, i després va que se li lesiona, i escolta, vull dir-ho al 100%. El primer que suposo que ho lamenta és ell, com ho veus tu, Fèlix? Jo amb aquest tema, jo... és una polèmica absurda, que pobre tio, doncs sí que realment sap greu per ell, però que vull dir, Luis Enrique fa el que creu que ha de fer. No, la solució és que posa un altre jugador del Barça i van 19 ja. 19 17. Jugadors del Barça. Del Barça 19 17. No, 17. I és la... 17, perdó. Gràcies per empatat, dos més, però 17. Empatat amb el Bayern de Múnich. No, en tenim un més. El Bayern aquí. Un que s'ha lesionat. Vale. Això no sabíeu? O sigui, a veure una cosa. Home, tu creus que el Barça ha de ser l'equip... No, et dic una cosa. Després del Gaià no era el Valde, Era l'altre, l'Àlex Moreno aquell. Del Betis. Jo els tres... Era aquest el segon lateral. La polèmica... Ara el és que ha portat aquest. La polèmica amb el tema de Gaià és que ja ve des del moment que fa la llista, però no només aquesta, totes les anteriors. Que també parlant, que potser hi ha vegades que no van els que fan mèrits per anar a la selecció. I jo crec que en aquesta llista, per exemple, s'ha quedat gent fora que hauria d'haver anat. Per exemple, el màxim golejador nacional, que és ara mateix... Em sembla que és el Borja Iglesias, que és la primera vegada en 30 anys que no va el màxim golejador amb la selecció espanyola, el màxim golejador nacional. Per portar a Morata, que jo no tinc res en contra d'ell. Estic d'acord. Però crec... I que està lesionat. Crec que hi ha davanters... Això li va perfecte, perquè pot jugar al Gendre, jugarà al Gendre, perquè el Morata no durarà ni 45 minuts. Però a més crec que hi ha davanters millors. I a més, a la llista... Vols dir Ferran Torres. Però a la llista no hi ha ni un davanter. No hi ha cap davanter centre pur. Per tant, no sé. Per tant, la llista, diguéssim, hi veu. Els dos primers de la Lliga, que són els màxims golejadors, que és el Joselu. Joselu i Borja. I Borja porten el doble dels tres que van al Mundial. I després tenim Iago Aspas, que a mi és un jugador que va anar a l'Aspas. Ja no l'he comptat. Ja ni el comptes. Però, per exemple, el tema laterals, jo els tres laterals esquerres que jo m'emportaria, clar, cadascú tenim la nostra llista, els meus tres laterals, escolta, Marcos Alonso, Valde, Àlex Moreno. Aquests són els meus tres laterals que jo posaria. Ni Gallàs ni Jordi Alba, d'entrada. M'entens? Jordi Alba és qui hagués descartat. Però bé, això... El que té com a central i com a lateral esquerre. Hi ha un al Rayo Vallecano, que ha dit ell, si volen jugadors al 100%, qui estava ara també al 100%, era el Frank García aquest. De tota manera, a mi, jo haig de reconèixer que Luis Enrique m'agrada molt. M'agrada molt. I ell ha fet la seva llista. Escolta, és allò que diem, el primer que sap que si això no surt bé se li tiraran a sobre de totes, és ell. El primer interessat a deixar el pavelló ben alt perquè es pugui dir, és ell. Vull dir que ell, jo estic convençut que porta els que creu que ha de portar.
sigui, aquí no es tracta de dir, escolta, tu enxufo aquest, enxufo l'altre. Amb el tema del Ferran Torres, aquí tinc una mica d'allò. Però fa la seva llista. Sí, no, no, evidentment. I fa la llista d'un equip. I fa la llista, quan dic fa la seva llista, vull dir que fa una llista d'un equip. O sigui, jo crec que els jugadors miren una mentalitat de tenir els seus, el seu equip, la gent que ell creu que els hi pot transmetre més i que li faran més allò que ell vol. No, que li valen ell, que li valen ell, està clar. I després, clar, els resultats són els que marcaran. Què us sembla que seria, diguéssim, el paper? Perquè un Mundial dir, si no guanyes el Mundial és un fracàs. No, això és absurd, dir-ho, eh? Això és absurd. Però sí que dius, home, fer un paper digne, fer un paper digne, el que s'espera que sigui d'una selecció de l'estop, com és la selecció espanyola, i després, doncs, escolta'm, el futbol és com és, no? Qui us semblaria, quins semblaria que seria? Sempre arribar a les semifinals, arribar a les semifinals, has fet un paper... Semifinal seria, eh? Tu posaries semifinal. Home, per Espanya? Sí. A veure, també depèn dels encreuaments que et trobis, no? Clar. Si a la primera ronda ja et trobes amb un coco, bueno, si t'eliminen, pot ser el mateix per un cop per l'altre, no? Però a veure, jo crec que tothom signaria uns quarts de final. Jo espero una mica més. Fèlix. No, home, sí, clar. Home, jo com a mínim sí, les semifinals. Jo mira que et diria que... No... Jo crec que la selecció espanyola, davant d'això que dius, els cocos, davant dels grans equips, es creix. Això és el que anava a dir. Aquesta selecció de Luis Enrique, jo crec que pot tenir més problemes. Amb Costa Rica i amb Japó, ara, aquest grup... Sí, costa que Japó no ho crec. Home, evidentment, cada partit és cada partit. Corea li va donar molta feina. Però no sé, fins i tot et diria amb uns Països Baixos, que li toqués uns Països Baixos, o Bèlgica, que sempre és una selecció que no t'hauria de... Amb un d'aquests creuaments que dius, bé, en principi és un creuament que encara no és dels potents, pot tenir més problemes aquí? Sí. Que no pas... Allò, amb una Brasil, amb una Argentina, amb una Alemanya, aquí penso que... Home, saps que... Donarà la talla. Aquests partits has de donar la talla perquè, si no, te'n vas al carrer. Llavors, que després els factors també influeixen. Però, en principi... Per mi sí que és un Mundial molt imprevisible, i en aquest sentit, doncs, jugar a favor d'Espanya, en el sentit que, per mi, no és... La selecció que ha portat Luis Enrique a Qatar no és la que jo faria. Probablement... Hi ha molta més gent que pensa com jo en aquest sentit. No, això per descomptat. Però com és un Mundial tan imprevisible, per això mateix crec que té bastantes opcions d'estar en aquest top 4 que dèiem al principi. Pot sortir bé. Estem fent la tertúlia futbolera avui amb clau de Mundial. Per cert, demà a Ràdio Vilafranca, també de 7 a 2 quarts de 8, Eric, que tu ho lideraràs, dins del magazín El Teu Aire de l'Àlex Santamaria, farem també mitja hora de Mundial. M'has convidat en dues persones, dos tios joves, tertúlia Mundial, per parlar d'allò. Sí, aquell jugador de Senegal que juga d'extrem, aquest, no sé què... Sí, sí. Tertúlia futbolera a Ràdio Vilafranca, demà, i ho farem cada dimarts, mentre tu i el Mundial, cada dimarts, de 7 a 2 quarts de 8, a Ràdio Vilafranca, tertúlia també. A parlar de futbol i passar-ho bé. De Mundial, per parlar de futbol i passar-ho bé, sí senyor. Estem fent aquesta tertúlia amb el Fèlix Morató, amb el Vicenç Uberni i amb l'Eric Guijarro, a Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca. Més coses d'aquest Mundial. Dèiem, la figura del Mundial... A part d'aquests que ja diem, el Messi, Neymar, Mbappé, qui més veieu? Jo, per exemple, deia Harry Kane. A mi Harry Kane penso que a Anglaterra el tio té les seves opcions. És un jugador que m'ha agradat sempre molt, però promesa no és, eh? No, però que sigui la figura del Mundial. Sí, pot ser. Perquè la figura del Mundial és aquella... La figura del Mundial està clar que serà el golejador d'aquest Mundial, no? Normalment el que fa més gols sempre... Però qui veieu? Qui veieu? Perquè és això que dèiem, eh? Fixa-t'hi, Haaland no hi és, Benzema no hi és, Mané, Salah... Sí, no, d'Egipte. De moment, València, d'Equador, porta dos gols. De moment, porta dos gols, eh? Sí. Jugador de les... El pitxitxi del Mundial pot sortir del grup. I quins gols, eh? Perquè el penal, el pica el penal com si estiguéssim aquí ara. Feu un pegaralet, pam. Fa així, crac. Exacte. I el cop de cap, digues. I poc s'han parlat, ho has comentat, el fora de joc del partit d'ahir, però vaja, que és per parlar-ne, eh? Aquell fora, el gol que anul·len a Equador al minut 2, jo encara no l'he entès. De repeticions van posar dues. I no es veia. I no es veia res. No s'havia encetat encara amb el VAR. No sé. Estava muntant encara el VAR. El VAR, 7 persones al VAR. Aquí tenim 3. Sí, sí. 7 al VAR. No, clar, encara és pitjor. Allò és una barra, però completa. Americana. Increïble. No, encara és pitjor. De figures del Mundial, no hem parlat. Però també hi ha altres seleccions, com per exemple Uruguai o Bèlgica, que no les hem parlat, però poden estar allà. I de Bèlgica jo crec, vaja, De Bruyne pot ser figura del Mundial.
Jo, Bèlgica, i a més està arribat, no ha arribat massa, Uruguai, massa bé si està de forma, bé el Fede Valverde. No, no, Uruguai, jo mira, si hi ha alguna selecció amb la que m'identifico, pel que és, com o sigui, viuen, com ho viuen i com ho donen tot, i dius, i en principi veus, dius, no, a Uruguai hi ha mundials que dius, no juguen a res, però van passant, i per l'esperit que tenes amb Uruguai, tu. Sí, cau simpàtica. No, sí, és una, no, t'hi sents identificat, perquè dius, ostres, aquests tios, allò que com són capaços d'optimitzar al màxim la seva potencialitat, i a part d'aquí, tenen jugadors de qualitat. És un país relativament petit. Petit. No, no, és que aquest és el petit miracle d'Uruguai, que és un país molt petit i que en canvi exporta jugadors i és que fabrica jugadors, i tu saps que un uruguaio, l'uruguaio, és un tio que ho donarà tot. I que sobretot que serà competitiu, tenen aquest gen competitiu. I els hi va el del Girona amb l'Estuani, oi? Sí, sí. Els hi va perfecte. Uruguai és... Sí que és veritat que serà el mundial dels últims jugadors, eh? Perquè tenim Messi amb 30 no sé quants. Dels retirats. Exacte, dels retirats, perquè tenim gent... Sí. Messi, Cristiano... És una mica, Neymar també. Modric. És el crepuscle... El Luis Suárez, el Cavani, tots aquests... Sí, el crepuscle dels déus, com si diguéssim, no? És allò, sí, dels grans cracs de l'última dècada. Dubto molt que hi hagi algú d'aquests. És l'últim mundial dels grans cracs d'aquesta dècada. Thomas Müller també, probablement. Thomas Müller, déu-n'hi-do, també. Déu-n'hi-do, clar. També. No, també. Sí. És l'últim mundial de tots aquests que han dit, d'aquestes figures, i a veure qui surt triomfador i qui surt fracassat. Exacte. Sí, perquè sí, que això és una cosa per si Messi no guanya el mundial, per mi fracassarà. Però veus, això de és cara molt dur, això. Argentina, no, però és que no, és que sí. No n'ha guanyat cap, no, no, la comparació de Diego Armando Maradona amb la samarreta, sí. O ell, llavors podrà dir, un pot dir una cosa i l'altre haurà callat per sempre. Però ara és evident que si el guanya, aleshores ja serà indiscutible, o sigui, ningú podrà discutir que Messi ha sigut el millor jugador de la història del futbol. Estem d'acord? Jo crec que si no el guanya, també... Ah, exacte. No, no, et dic que serà indiscutible. Molt bé, Eric. Jo per mi també, per mi ja fa anys que Messi ha sigut el millor jugador de futbol. Per mi ja fa anys. No necessita per mi guanyar un mundial per demostrar-ho. Jo abans de Messi, jo per mi, és aquest senyor. Sí? Maradona, jo sí. Jo, la meva opinió, Sí, sí, no, això no, també va en funció molt de la generació, clar, també, jo Maradona vaig veure jugar i sí, però la continuïtat. I a part sempre ho he dit. Maradona va marxar d'aquí, va fer campió el Barça. Va marxar d'aquí, va fer un campió a Nàpols. No, el Barça no el va fer, el Nàpols. Home, va agafar un equip... Un equip, tot i que després, ja tot i que després li van fer un equip potent, perquè aquell Nàpols, o sigui, quan ell arriba, que està 2 o 3 anys fins que no guanya l'Scudetto, allà sí que s'està creant un equip, però després ja té un equip, que hi havia Falcao, hi havia Gareca, allà era un equip que... un equip que era molt superior al Barça d'aquella època, diguéssim. Però sí que és veritat que agafa un equip com el Nàpols, que no havien guanyat mai res, i després guanya el Mundial, i de la manera que el guanya, etc. Però Messi és molts més anys. O sigui, és allò que deia, no sé qui ho va dir, Messi, o sigui, Messi cada dia era Maradona, i Maradona de tant en tant era Messi, m'explico? O sigui, de tant en tant, en canvi, Messi és que avui, sempre, és que sempre. Però avui, sempre. En dia, els defenses que hi ha no són els d'abans. I allà sí que era el que havia de demostrar, perquè allà hi havia defensa. Sí, hi havia molta avui més, en dia, avui en hi havia no. Menys permissivitat, però en canvi, avui en dia hi ha molta més preparació física, molta més, bueno, s'ha sí, de ser molt més ràpid jugant a futbol, això, sí, això també. No deixem el 0-4 del Vilafranca una setmana que guanya un partit molt important a Sants, sí. I no ho podem descartar perquè avui sí que n'hem de parlar, perquè són molt bones notícies. Sí, senyor. Vicenç, moltes gràcies. I sortim gràcies. Del descens. Fèlic, i estem ja mirant cap amunt. Moltes gràcies. 0-4 al Camp de l'Ala. Sí, senyor. Gràcies, Eric. Gràcies. Demà més Rambla. I dilluns que ve, una altra vegada, empalmem Rambla Mundial. Adéu, vagi bé.